L'hotel Mirador del Passeig Marítim de Palma és un dels establiments de la zona que ha vist com s'esgotaven les reserves gràcies als participants de la Copa del Rei. Lionel Pen és l'armador de l'SFS i fa 10 anys que participa a la regata més important d'Espanya. Estic molt content de venir a Palma de Mallorca per la Copa del Rei. Per mi serà la desena vegada. Contents estan també els hotelers de la zona més propera al Club Nàutic. A l'hotel Mirador els regatistes ocupen el 60% de les habitacions de l'establiment. Se nota, además, cuando la tour operación nos está pidiendo para una habitación, que no tienen sitio ellos mismos, nos informan de que no hay nada en el paseo marítimo. Y es debido a la Copa del Rey que se está celebrando estos días. L'Associació de Restauradors de Mallorca considera que la Copa del Rei és l'acte més important de l'any pel seu sector. Són més de 2.000 persones que ens visiten directament per la Copa del Rei, entre tripulacions, acompanyants, jurats, i per nosaltres la restauració i el comerç és molt important. A més, no hem d'oblidar que sempre coincidem la primera setmana d'agost, plena temporada alta, i s'ajunten molt de factors perquè sigui una setmana realment molt, molt especial i molt important. Així ens ho diuen també els restaurants i els comerços, per exemple, a la zona de Santa Catalina. Diguéssim que té un nivell adquisitiu, un poder més elevat que la resta. I s'hi nota com a l'hora de gastar, a l'hora d'anar a comprar, a l'hora de voltar, s'hi nota. O sigui, és un bon reclam tant per Palma com per Mallorca. També les tendes noten una afluència superior aquests dies. En botigues com aquestes, els regatistes fan les darreres compres. La Copa del Rei mos dona un pot d'afluència, a més d'altres regates que hi ha durant tot l'any, però sí, se nota un pot més, que hi ha un pot més de bullici. I la veritat és que això va bé. I és que el bon vent de la Copa del Rei es deixa sentir també econòmicament.